vol dir entre tots. Mireu, aquesta és la història que parla de tres amics. A veure, quants amics hi havia? A veure, no, però tots a la vega? Tots a una veu, A veure, he dit que hi havia tres amics. Quants amics hi havia? Molt bé, l'energia aixina que dona anar per lo matí a la piscina, va. Eren tres amics. Quants amics eren? Tres! Molt bé, i ara mireu, vaig a presentar-vos als amics. Mireu, el primer amic era una gavina, i les gavines fan ai, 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 ai. A veure, feu-ho tots i s'ahorrareu una visita al psiquiatre, Vinga, preparats i preparats, tota silla, tots a una veu fent la gaviota, la gavina. Vinga, a veure, una, dos i tres. Ai, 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 ai. Molt bé, la primera era una gavina que ja està fet, veus que fàcil és? I el segon era una rata pena. I tu estaràs pensant, i com se farà la rata pena? Pues jo t'ho vaig explicar, no fa falta anar a ningú curs de teatre. Mira, la rata pena fa així, a veure, agafeu-se de les solapetes així que tinga, que no, que se les imagine. I la rata pena fa així. Hosti, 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 hosti. Molt bé, veus, ja està clar. Bé, allà tenim el primer. El primer era una gavina que feia ai, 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 ai. El segon era una rata pena que feia hosti, hosti, hosti. I el tercer és el més complicat perquè era un espí. Sabeu el que és un espí? És una merda, dic que és una planta així xicoteta que té punxes, Una planta així xicoteta que té punxes. I l'espí fa així, a veure, poseu el bucle cap arrere. Les manetes així en una banda que se unfla, així, Le hacen Michelin. Molt bé, ahí estan les manetes així i l'espí fa este. Ja està, els tres amics, veus ja, solventat. El primer era una gavina que feia ai, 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 ai. El segon una rata pena que feia no estic. I el tercer era un espí que feia este. Molt bé, estos tres amics vivien en una illa, estaven aïllats. I un dels amics va dir, ei, per què no se n'anem a un altre país i muntem un negoci? I els altres digueren, vinga, anem a muntar un negoci. Però jo vos pregunte, què fa falta per a muntar un negoci? Dinero, diners, money, plata, en fi, tot el món diu el mateix. Doncs mireu, com resulta que els tres amics no tenien diners, digueren cada un que posa per al negoci allò que tinga. I mira, la gavina digué, jo vaig a posar un cofre que tinc ple de pedres de colors. Això és el que posaré jo al negoci. Mira, va agafar aquell baúl de pedres i el va portar allí a la barca. I va fer així. Pum! Taca, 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 tac, pum, a la barca. Vinga, anem a fer-ho tots. Va. Una, dos i tres, vinga. Pum. Pum, a la barca. I ahí estava la gavina, en la seva barca, en les seues pedretes. I el segon, que era l'espí, no, el segon qui era? La rata pena. La rata pena que no tenia un duro, se'n va anar a visitar a un amic que era banquer i li va dir, amic, hola, amic, deixa'm diners que vaig a muntar un negoci. I el banquer li va donar un feix així de bitllets de 500 euros. Ja saps tu perquè no tens ni un bitllet de 500 euros. Per què? Perquè els tenen els banquers, I el banquer li va donar a la rata pena un feix així de bitllets de 500 euros i li digué, nyas, quan acabi el negoci més tornes. Aquell agafar els diners i va fer, pum, taca, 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 tac, pum, a la barca. Vinga, anem a fer-ho tots, va. Pum. I ahí estava la gavina, ahí estava la rata pena. I l'espí va dir, mira, jo tinc un munt de teles de colors, això és el que posaré jo al negoci. I com tenia aquell munt de teles de colors, ho portaré a la barca. I va fer així, a veure, què va fer? Pum! Pum, a la barca. I ahí estaven els tres amics en la barca i començaven a navegar. I mira, començaren a navegar i venia una ola i feien, ala, a veure, què feien quan venia una ola? Ala. I venia una ola més gran, vinga. I una ola més gran. Ara una xicoteta. Ala. Una xicoteta. Ala. Una insignificant. Ala, que me pise, Una més gran. Una més gran. Una més gran. Una enorme. A la merda. A la merda. Per què dic a la merda? Perquè ja és hora de dir-ho i perquè a més és que s'enfonà la barca. S'enfonà la barca, ja veig que feu una cara de pena tots, s'enfonà la barca, però no vos preocupeu perquè s'enfonà la barca i es pergueren les mercaderies, però els amics se'n tornaren a la illa, sants, estalvis, i sabeu que des d'aquell dia les gavines sempre les veureu a la vora de la mar, que van buscant les seues pedres,
miren al terra i en les seues ales esteses van fent ai, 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 ai. I tu te preguntaràs, ¿i la ratapena? La ratapena des d'aquell dia, com no li pugui tornar els diners al banquer, sol les 6 per la nit. Sol les 6 per la nit, i quan algú la veu li diu hosti, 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 hosti. I l'espí estava tan cabrejat que diu, me vaig a quedar al costat de la carretera i quan passi algun caminant faré perquè intenta recuperar alguna de les seues teles. I compte contat, compte acabat.